Vocabulari, neteja. Galleda, una galleda, la galleda, guants, guant, un guant, els guants, uns guants, els guants. Fregall, un fregall, el fregall. Detergent, un detergent, el detergent. L'ampolla de detergent. Davantal, un davantal, el davantal. Drap, un drap, el drap. El drap de cuina. Velleta, una velleta, la velleta. Escorredora, l'escorredora, una escorredora. Mopa, una mopa, la mopa. Recollidor, el recollidor, un recollidor. Escombra, una escombra, l'escombra. Pal de fregar, el pal de fregar, un pal de fregar. Plomall, un plomall, el plomall. Agulla d'estendre, una agulla d'estendre, l'agulla d'estendre. Raspall, un raspall, el raspall. El piroixó i futa, el raspall de la roba. El raspall de la cuina. Xufang de raspall. Roba bruta, una roba bruta, la roba bruta. El cabàs de la roba bruta. Escombraries. Polita și vidre. Gi și paper. Plàstic și solià. Que huaixou telagi și reciclable. Pu que huaixou te și rebuig. Bossa d'escombraries, una bossa d'escombraries, la bossa d'escombraries, un paquet de bosses d'escombraries. Galleda d'escombraries, una galleda d'escombraries, la galleda d'escombraries. Contenidor, un contenidor, el contenidor.